avui, per exemple, demà ja acabem d'instal·lar les 45 càmeres de lector de matrícula aquí a la zona de baixes emissions, que ja la setmana que vinent tot el que són els panells informatius, els sensors mediambientals al voltant de tot el perímetre també els tindrem, i ja al final de mes ja tindrem tota la senyalització horitzontal i vertical ja en ordre, no? Ja estan, sobretot, missatge de tranquil·litat. Els ciutadans que estiguin empadronats aquí a Tarragona durant tot l'any 2026 no hi ha cap tipus de restriccions pels vehicles que no tenen etiqueta. O sigui, perquè ens recordem, zona de baixes emissions a Tarragona només s'afectarà els vehicles que no tenen etiqueta. És un tant per cent baix, però sí que és veritat que dintre d'aquest tant per cent baix tenim moltes autoritzacions, hi ha 12 autoritzacions anuals, també hi ha 24 excepcions, persones vulnerables, rendes baixes, hi ha 24. La tranquil·litat és un tema, ja ho vam dir des del principi, serà progressiu, sobretot pedagògic i molt, molt informatiu a la ciutadania. És un tema que és per baixar les emissions de la ciutat, els contaminants, els emissors dels sensors d'aire, ara mateix ja ho hem dit, la setmana que ve ja estaran instal·lats, i aquesta serà la nostra fita, mirar si Tarragona realment baixem aquesta emissió de la zona centre on més circulació hi ha. Però